Bona tarda, ens trobem amb la Margarida Colomer, historiadora i autora de l'obra La Guerra Civil a Mataró, publicada a l'Abadia de Montserrat. Historiadora de renom a la ciutat de Mataró, que participa enguany, com nosaltres, l'Institut Puig i Cadafal, en el projecte del 65è aniversari a l'alliberament de Mauthausen. Aprofitant que compartim el mateix viatge, voldríem aprofitar la situació perquè ens expliqui, com a historiadora, la vinculació amb la nostra ciutat. Permeti'ns preguntar què l'ha portat a voler viatjar acompanyat dels 10 instituts, de nois joves i familiars de deportats, així com alguns deportats. Mira, en principi perquè de camps de concentració n'he visitat, però el de Mauthausen i Gusen no els havia visitat mai. I la presidenta dels Amicals de Mauthausen, la Rosa Toran, que ens coneixem molt, em va animar per acompanyar-vos. I a més, em feia molta il·lusió acompanyar-vos perquè venia a l'Institut de Mataró, que hem de treballar junts aquest any. Per tant, hi havia tants motius que era ineludible aquesta sortida amb vosaltres. Quina relació té Mataró amb Mauthausen? Home, molts ciutadans de Mataró que van lluitar a la Guerra Civil i que després van anar a l'exili, van estar a la defensa de França i després van anar als camps de concentració i van anar a Gusen i a Mauthausen. I per tant hi ha molta vinculació. I amb Gusen 1 i 2? En Gusen 1 i 2 és un annexe, com heu vist, de Mauthausen, i la majoria estan a Gusen, tant a l'1 com al 2. Destacaria algun mataroní que s'hauria d'incloure a la llista dels 9 que actualment apareixen al llibre de Montserrat Roig? Pues sí, és un mataroní que es diu Francesc Verdalet, que justament tinc un document, que és una carta d'un seu amic, que van fer tota la guerra junts, van anar al camp d'Argelers a l'exili i del camp d'Argelers a la defensa de França, després al camp, i van estar a Gusen. I el Francesc Verdalet, doncs, aquest amic seu que es diu David Puerto, em sembla, no me'n recordo el nom, però ja us el diré. El Francesc Verdalet estava treballant a la Pedrera, aquella que hem vist a Mauthausen, i aleshores va caure malalt perquè es menjava molt malament, es dormia, ja ho heu vist, no?, amb les condicions que s'estaven aquests, i va agafar una pulmonia. Tot i així el seu amic el David Puente, el anava a veure cada dia quan acabava de treballar, i van sortir bé de la pulmonia, l'estaven a punt de donar d'alta, i l'endemà, quan hi va anar-hi per anar-la ja a recollir i donar-la d'alta, doncs va veure que el llit estava buit. I l'infermer li va dir que feia 2 hores l'havien retirat, li havien donat una injecció de benzina i l'havien mort. En aquells moments estava als forns crematoris. O sigui, va morir d'aquesta manera, no? I és la lliçó que hem après una mica. Els camps eren per treballar, eren per donar mà d'obra a construir totes les coses que els hi feien falta per la indústria de guerra, bàsicament. I quan aquests no servien per treballar, els eliminaven. A més, clar, eren republicans espanyols, per tant, eren enemics de Hitler. I com a enemics els explotaven, que era d'alguna manera la tècnica de guerra que tenia Hitler amb els seus enemics, amb els jueus, amb els homosexuals, amb els gitanos, amb religions que no eren del seu convenciment, etc. I els republicans espanyols, doncs igual. Com a historiadora i creadora del projecte que ara vol impulsar l'Ajuntament de Mataró, amb el nom que vàrem posar nosaltres, Mirades de Calidoscopi, retrobar-se amb la memòria, pensa que la tasca del viatge pels camins del record de la memòria són necessaris avui en dia? Oi, és imprescindible, imprescindible, i em fa molt contenta i molt feliç pensar que vosaltres com a joves, una generació que entengueu aquestes coses, penso que sereu capaços de traspassar-ho a les altres generacions que venen, no? I que és molt important transmetre-ho, no només des d'un punt de vista sentimental, que també ho és, sinó des d'un punt de vista de justícia, perquè la història, quan sabem més del que ha passat, si som conseqüents amb el que sabem,
podem tenir una actitud com més justa per millorar el que hi ha a la societat, no? I si volem millorar el que no hem de fer, és el que hem après que no s'ha de fer, oi que sí? Doncs és això, una mica, no? A nosaltres, com a estudiants, ens sorprèn que el temps sembla que no esborri les emocions i els sentiments dels dos testimonis que ens acompanyen, com l'Edmond Gimeno i José Manuel Alcubierre. Per què resulta tan important treballar la memòria oral? Bueno, em sembla que ja ho he comentat una mica anteriorment, no? Però penso que jo des que vaig començar a treballar com a historiadora, que va ser el sortir de la universitat i feia paral·lelament la docència amb la investigació, de seguida vaig treballar la memòria històrica, no només amb documents i llibres. I de les primeres persones va ser justament la Guillermina Peiró, perquè com que vaig treballar a la cooperativa del Forn del Vidre, doncs esclar, havia de parlar del Peiró. I des dels anys 70 que treballo la memòria històrica. No només com a únic treball d'investigació, sinó que ajuda molt a tota la qüestió històrica, omplir-la d'aquest sentiment, d'aquestes emocions que un com viu sent i amb els documents i prou no es pot transmetre. I en aquest és el de complement entre una cosa i una altra, és important donar aquesta visió. Amb els documents sols és molt difícil. Per això és rica. També té els seus perills, la memòria històrica, de que, clar, com que és molt emoció i sentiment, no sempre es veu les coses objectivament. I llavors s'han de contrastar i s'han de mirar de la manera que s'ha de mirar totes les versions orals i sobretot de memòria de gent que fa molts anys que ho ha viscut i tal. O sigui, s'ha de valorar el sentiment per ell mateix, però també saber garballar d'alguna manera tota la documentació, tant l'oral com l'escrita. Vale, per acabar, com pensa que aquestes experiències s'han de difondre dins la ciutat de Mataró i fer arribar a la ciutadania? Mira, esclar, jo com a historiadora el que faig és escriure, no? Però, com heu vist també, de vegades se'm demana que faci alguna conferència. I clar, la meva il·lusió és publicar el que jo elaboro, no? I els que els meus companys elaboren també ajudo a que això sigui possible. Però me n'estic adonant últimament que el que és molt important és participar en tot allò que pugui ser de divulgació de la història, sigui a la televisió, sigui a la ràdio, sigui en conferències, sigui anant a l'institut a explicar-vos el que vulgueu. Vull dir, a veure, és una manera directa d'arribar a molta gent que poder no es compraria el llibre, entens? I poder no se'l llegirà, però és igual. L'important és saber-ho portar. I jo ara que estic jubilada penso que és la meva feina més important. Fa 30 anys que em dedico a la investigació i el que cal, penso, com a servei a la societat, és divulgar tot el que he fet de recerca i tot el que sé, no? Vull dir, perquè si queda tot escrit i prou, no té tampoc gran valor. S'ha de divulgar, amb tots els mitjans de comunicació possibles. I com creu que s'ha de divulgar als instituts? En els instituts penso que el treball que esteu fent amb els vostres mestres és fantàstic i penso que quan vosaltres us n'aneu aquests mestres continuaran i per tant el fet que hi hagi generacions que continuen treballant aquests temes a mi em deixa molt tranquil·la perquè feia poc que eren molt pocs i cada vegada es va augmentant i això és una esperança. Doncs moltes gràcies. I moltes gràcies a vosaltres, estic molt contenta d'estar amb vosaltres.